què vol dir incloure la perspectiva de gènere en el treball amb joves? Què suposa respecte de les nostres intervencions? Què cal considerar perquè la nostra intervenció com a professionals de joventut impacte sobre la igualtat? El principi d'igualtat és reconegut per institucions de tots els nivells d'arreu del món, és a dir, la igualtat formal davant la llei. La traducció a tots els àmbits de la vida és la igualtat real o efectiva. Malgrat la consecució de drets i llibertats de les dones gràcies al moviment feminista, internacionalment persisteix el sistema patriarcal, amb desigualtats i discriminacions per raó de sexe, estereotips, rols de gènere, divisió sexual del treball i violències cap a les dones, física, sexual, econòmica, ciberviolències, afectant també els xics i la manera d'expressar la masculinitat. L'ONU insta des de 1995 a incorporar la perspectiva de gènere de forma transversal a tota acció planificada de qualsevol sector i nivell. Es tracta d'analitzar els resultats de les intervencions sobre dones i homes per separat i avaluar-ne l'impacte de gènere sobre les desigualtats. Considerant alhora la interseccionalitat, cada persona patim opressions o tenim privilegis segons la pertinença a múltiples categories socials, sexe, gènere, raça, orientació sexual, que interaccionen en la seva experiència i oportunitats. Al mateix temps que la societat i la joventut és cada cop més feminista, el sector tradicional reforça els posicionaments masclistes. Els serveis que treballen amb joves realitzem accions sensibilitzadores i, amb tot, no hem erradicat les desigualtats i violències de gènere fent necessària la intervenció educativa per assolir la igualtat real. La coeducació és justament incorporar la perspectiva de gènere a l'acció educativa, formal i no formal. Intervindre intencionadament per generar major igualtat, revisant el currículum ocult, aquells continguts, valors i principis que transmetem de forma inconscient per haver-nos educat en la societat patriarcal i que invisibilitzen sistemàticament les aportacions de dones. Un principi bàsic és qüestionar-nos quin impacte té la nostra intervenció professional sobre la igualtat. Incrementa, perpetua o elimina les discriminacions que podem patir les persones joves en funció de la seva especificitat. Per això ens caldrà, en primer lloc, informar-nos dels conceptes clau, lleis i realitat social, de construir la pròpia motxilla patriarcal, esdevenint models d'autocrítica i millora personal. En segon lloc, generar espais mixtos i plurals de cures, benestar, suport i ajuda mútua, tant a l'espai físic com a les dinàmiques relacionals i del grup. I en tercer lloc, incorporar la mirada violeta a totes les fases de la intervenció, des de la seva planificació a l'execució i l'avaluació de l'impacte. Reflexionant sobre com revertir amb la nostra acció els privilegis i opressions, utilitzant una comunicació inclusiva i no sexista, visibilitzant i valorant la diversitat d'identitats i expressions, potenciant models de masculinitat que contribuïsquen a una societat igualitària, treballant en xarxes transversals, a problemes socials, solucions col·lectives, incidir en els bons tractes i els valors de convivència, respecte, no discriminació, justícia i solidaritat. Destaquem algunes bones pràctiques d'intervenció amb joves, com l'experiència del grup de corresponsals de Bellreguard i el seu programa de debat i sensibilització Desenllaçant, la implicació de joves a Punts Violeta en esdeveniments juvenils, projectes d'aprenentatge servei sobre igualtat o el projecte de l'Associació Fractals de mapeig de violències amb perspectiva de gènere. En definitiva, la perspectiva de gènere interseccional i la igualtat són transversals a tota intervenció i en totes les fases, i no un bloc específic a treballar dies concrets. Tenim una obligació formal per llei, l'obligació professional i deontològica com a agents educatives de millorar la vida de la joventut i una obligació ètico-moral com a ciutadania de contribuir a un món present i futur més igualitaris i respectuosos.